Salutacions a tots i a totes. El temps passa molt de pressa i amb un obrir i tancar d'ulls ja ha passat un altre mes. Així que tenim amb nosaltres els agents de Mossos d'Esquadra. Com ja sabeu, un cop al mes venen a donar-nos consells de seguretat. Però avui és especial perquè el 25 de novembre és el Dia Internacional contra la Violència Masclista. Ens acompanya, com cada mes, Montse Morcillo, de l'Oficina de Relació amb la Comunitat, i aquesta vegada l'acompanyen les agents la Vanessa i la Elsa de l'Oficina d'Atenció a les Víctimes. Entre totes parlarem de consells de seguretat per a la gent gran i de la violència de gènere. Montse, benvinguda a la ràdio. Hola, molt bon dia. Vanessa, Elsa, encara que no és la primera vegada que parlem, perquè sempre havíem parlat per telèfon, sí que és la primera vegada que us tenim aquí als estudis i és un plaer. Ens agrada molt que estigueu aquí amb nosaltres. Molt benvingudes. Bon dia, gràcies. Moltes gràcies i gràcies per convidar-nos. Per on comencem? Doncs, si us sembla bé, comencem parlant dels consells de seguretat per a gent gran. Perfecte. Com ja sabeu, prestem especial atenció al col·lectiu de gent gran perquè ens preocupa i perquè des de Mossos d'Esquadra volem que vagin segurs pel carrer i fent les seves tasques amb habitualitat. I avui centrarem el nostre programa parlant d'aquest col·lectiu, doncs perquè el mes de novembre és un mes en el qual els hem de prestar atenció perquè cobren la paga doble i això doncs, ells ho saben i també ho saben altres persones, que són els que es dediquen a aprofitar aquesta situació per produir fets delictius amb el voltant de la gent gran. No? I des de Mossos d'Esquadra, com que també ens preocupa, fem aquestes campanyes que se'n diuen pensió segura per tal d'intentar evitar al màxim possible que es produeixin furts i altres robatoris i estafes a gent gran. Així que, si et sembla bé, ja hem parlat en altres programes, en altres intervencions, però no sempre ens agrada recordar aquests petits consells i recomanacions. Doncs podem començar fent la recomanació molt bàsica però que sempre s'ha de recordar, que és que evitem anar als caixers a treure tot l'import de la pensió que reben, la pensió doble, la paga doble que reben en aquest mes. Evitem anar a treure-la tota, evitem també, sempre que sigui possible, hem d'evitar anar el mateix dia de cobrament o en els dies, el dia posterior o 2 dies després, és a dir, intentar fer una previsió de les meves despeses i si he d'anar a treure diners al caixer, doncs o anar una setmana abans o esperar-me una setmana després. Fem una previsió, doncs això ho podem aconseguir. El moment d'anar a treure diners al caixer és un moment vulnerable, és un moment en el qual aprofitaran a les persones que ja estan expectants, que estan a l'expectativa de que hi vagi algú a treure diners, aprofitarà per abordar-me i per intentar robar-me. Hem d'estar molt atents i hem de prestar atenció a l'entorn, veure que no hi hagi ningú en el nostre entorn que potser desconfiem de la seva presència. Si és el cas, doncs no treure els diners i sempre que sigui possible treure els diners a dins dels caixers interiors de les oficines, tot i que som conscients que això no sempre és possible, que cada vegada és més complicat perquè la tendència és que els caixers siguin exteriors, els caixers automàtics, però en la mesura del possible intentar treure a l'interior i si veiem que algú accedeix a l'interior amb nosaltres, doncs desistir, marxar. En tot cas, si veiem que aquesta persona no ho tenim clar i trucar al 112 per alertar que hi ha una persona que veiem que està a l'interior i que realment no està traient o no està fent cap operació, sinó que està observant o vigilant. I aquest moment, com he dit, és un moment d'especial vulnerabilitat. Hem de controlar l'entorn i en el cas que jo hagi tret diners, tot hagi anat bé, el trajecte del caixer a casa intentar que sigui també el més directe possible, sense evitar qualsevol distracció que pugui sorgir. Per exemple, si algú se m'apropa preguntant per un carrer, preguntant per l'hora, doncs jo reduir el temps que interactuar amb aquesta persona, perquè amb molta habitualitat el que fan és provocar-me una distracció perquè una segona persona m'agafi els diners que jo acabo de treure.
Llavors hem d'intentar que el trajecte a casa sigui el més directe possible i sense cap tipus de distracció. Clar, això que dèiem dels caixers que siguin a l'interior, cada vegada és més difícil perquè estan al carrer. I a més els bancs cada vegada ho posen més difícil, perquè la gent gran els hi costa fer servir els caixers. Sí, així és. Llavors, realment, jo no sé com es pot solucionar, però jo crec que en aquestes dates, sobretot, els bancs haurien de ser una mica responsables. Sí, però com que des de Mossos d'Esquadra això no ho podem controlar, nosaltres el que intentem és donar els consells més bàsics per evitar, prevenir o reduir al mínim possible aquests fets delictius. Anar acompanyats, si podem sempre anar acompanyats, fins i tot que algun familiar, algun fill, algun net s'encarregui de treure'ns els diners del banc. Totes aquestes són les recomanacions que fins on nosaltres podem arribar. Sí, és veritat, estaria molt bé que també per part dels bancs això també ho tinguessin en compte, però com que nosaltres aquí no podem fer-hi res, doncs no hi ha més. En tema caixers, les distraccions, evitar distraccions, evitar treure els diners en les dates pròximes al cobrament de la paga doble. Quan entrem al portal també, un moment vulnerable, les claus portar-les preparades perquè no estem molt de temps buscant les claus en els bolsos i aquestes bosses, que sobretot que portem les dones que ja es pot trobar de tot, doncs si les podem portar a la butxaca ja preparades, doncs molt millor. A l'hora d'accedir al portal també accedir sense ningú, que ningú entri amb nosaltres, lògicament tampoc compartir l'ascensor amb ningú i per tal d'arribar a casa amb els nostres diners i de la millor manera possible. I això entorn sobretot al tema dels caixers, també recordar que vam tenir a l'estiu, vam parlar del mètode de scalping, que vam tenir uns casos a Mataró en la mateixa setmana, que ens veuen quan posem el nostre PIN també, d'això recordar-ho, que quan posem el número PIN sempre atrapar-nos la mà perquè ningú pugui estar observant, ningú pugui estar captant el nostre número PIN i després una altra segona autor o autora vingui, m'agafi el moneder i amb la targeta pugui treure diners perquè una altra persona que ha estat darrere nostre ha observat, ha captat el número PIN. D'acord? També recordar-ho. Sempre que posem el número PIN hem de tapar amb el moneder, amb la mà, com sigui, hem de tapar els dígits que marquem. Clar, els caixers tots tenen una càmera. Sí, així és, tenen càmera. Llavors això realment també ens pot ajudar a l'hora que ens hagi passat alguna cosa, no? O és difícil realment? Clar, les càmeres de videovigilància, després pels nostres companys d'investigació, sempre ajuden a fer la seva tasca, intentar esbrinar l'autoria dels fets. Però si podem minimitzar, si podem evitar i prevenir això, doncs molt millor. El que passa que, clar, també saben com fer-ho. Llavors ja saben que no s'han d'apropar molt per tal de ser captats per les càmeres. I clar, avui dia amb tants mecanismes, amb tantes noves tecnologies, amb un telèfon mòbil des de darrere, potser estan gravant o estan fent alguna fotografia i després que l'amplien i clar, ja poden tenir la numeració que marquen. Si ho tapem, ho podem evitar. Ho podem evitar. Si ens roben, què fem? Sí, sobretot en el cas que si hem vist a l'autor, si tenim alguna descripció, per mínima que sigui, trucar al 112, donar la màxima descripció possible perquè una patrulla per Rodalies faci recerca de l'autor i anar a denunciar-ho, a la comissaria els fets que hem patit, d'acord? Això en quant als caixers, però no només, malauradament no només passen coses entorn als caixers, també tenim altres delictes que amb habitualitat pateixen la gent gran, com són per exemple les estafes dels falsos revisors de la inspecció de gas. Recordar també no obrir la porta a desconeguts, si hi ve algú dient que venen a fer inspecció, si no hem rebut la notificació de l'empresa, no deixar-los accedir al nostre domicili, perquè una vegada obrim la porta de la nostra llar ja són molt vulnerables i en tot cas si accedeixen i ens demanen
un import per pagar la factura de reparació. Recordar que les empreses no cobren, no fan cobrament per reparacions fetes, sinó que en tot cas ens ho passarien en la factura de del proper mes. Hem de recordar aquests fets. Clar, també jo crec que és important també si no saps segur si ho és o no, també pots trucar a la companyia. Exacte, trucar a la companyia, així és, trucar a la companyia. I en el cas que tinguem dubtes, perquè no ens agafa el telèfon la companyia o el que sigui, de cap de les maneres obrir la porta, dir-li mira, jo no t'esperava, jo no tenia notificat que havies de venir, ho sento, no t'obro la porta del meu domicili. En cas que sigui un revisor real, no passarà res, no tindrà cap inconvenient, tornarà un altre dia. No passa res, torna un altre dia, està cobrant igual, no? Però què passa si aquesta persona no ho és de veritat, no és un revisor del gas de veritat, sinó que és un estafador? Què passarà? Que aquesta persona farà servir el mecanisme de la coacció, del xantatge. Ens poden dir amenaces tals com si vostè no m'obre la porta, li tallarem el subministrament. Si no m'obre la porta, li arribarà una multa, una sanció per no deixar-nos fer la revisió corresponent. Faran servir aquestes amenaces per tal que la gent cedeixi a obrir la porta. Si rebem aquests missatges d'amenaça, truquem al 112, perquè pot amb una alta probabilitat aquesta persona pot ser un estafador i el que intenta és coaccionar-nos perquè nosaltres li donem accés al seu domicili. És que hem de vigilar amb tot, és el que diem sempre, que són professionals de la seva feina. Exacte, sí, es dediquen a això, s'especialitzen, hi ha gent que s'especialitza en gent gran, en estafar, en robar a gent gran. Llavors és normal que en moltes ocasions malauradament l'aconsegueixin perquè s'han especialitzat, saben com abordar aquest col·lectiu. Alguna altra cosa que haguem de tenir en compte? El que també m'agradaria potser dir, Montse, perdona que et talli, és si veiem, hem sortit del caixer, del banc, i veiem que ens sospitem que algú ens segueixi, sempre ens ho dieu, i avui no ho hem dit, és entrar a la botiga. Normalment vas a la caixa allà on et coneixen en el barri, entres en una botiga i cap problema, no? Vull dir, és una manera d'estar... Sí, i recordem i remarquem el trucar al 112. Sí, lògicament aquests consells que estem donant els estem adreçant a la gent gran, però es pot patir qualsevol edat, no? I sí, sempre trucar al 112 davant de qualsevol sospita, de qualsevol assetjament, de qualsevol seguiment que puguem tenir la sensació que se'ns estan seguint o que els tenim molt a prop o que ens vigilen, i demanar ajuda si és necessari en algun comerç que coneixem, no? Del barri, clar. I no sé si també suposo que la gent gran també són víctimes de l'estafa aquesta que en diuen del fals fill? Sí. Sí, hem tingut casos, de fet ahir em comentava el meu company, en Ferran, una notícia que sortia que s'havien fet detencions en relació a aquest fet delictiu, a aquesta estafa, i sí, és un missatge que es rep a través de via WhatsApp, en el qual ens diuen he perdut el meu mama, he perdut el telèfon, sisplau fes-me un ingrés, una transferència, que aquest és el meu número de telèfon nou, que necessito diners. I sembla, explicat així, sembla difícil que algú pugui caure, però clar, es donen moltes casuístiques. Per exemple, jo vaig anar a fer una xerrada en un casal de gent gran i vaig explicar això i justament em diu, hi havia un matrimoni i m'explica, doncs nosaltres tots dos vam caure perquè el nostre fill està, no sé si em van dir, Suïssa, un lloc on no té se'n van a viure a Suïssa, un lloc on no té molta cobertura, i és habitual que potser estiguem sense parlar amb ell una setmana, i clar, ens vam rebre això, el vam trucar, no vam poder contactar amb ell perquè no tenia cobertura, i van dir, el nostre fill necessita els diners, i van fer la transferència, van fer el pagament, i em sembla que va entorn uns
3.000 euros que m'han fet de transferència. Déu-n'hi-do. Sí, bueno, a vegades hi ha famílies que es donen casuístiques que pot ser Clar, que es presta et doni peu a que sigui això veritat i que el teu fill està en necessitats, no? És una estafa, lògicament, no hem de fer cap pagament, no hem de fer cap transferència, d'acord? I en tot cas, també denunciar aquest telèfon, perquè la resta de persones també en tinguin coneixement que aquest telèfon s'està dedicant a fer això. Clar, és que és complicat, perquè com a pare o mare reps un missatge i no et pots comunicar realment amb el teu fill i què fas, no? Realment és relativament fàcil caure. Sí, bueno, però ens hem de fixar perquè aquests missatges a vegades tenen faltes d'ortografia, l'idioma, per exemple, jo els vaig preguntar a aquest matrimoni, però no, si és que ens va sobtar perquè nosaltres sempre ens parlem, sempre ens parla en català i era en castellà, però bueno, no, o sigui, hem d'observar una miqueta, no? Exacte, hem de mirar com és el redactat, és l'idioma amb el que habitualment parlem amb el nostre fill, filla, falta d'ortografia, bueno, hem d'observar abans de fer cap moviment bancari, cap moviment que suposi una transferència de diners, ens ho hem de pensar dues vegades. Clar, perquè m'imagino que una vegada has fet la transferència deu ser molt difícil poder recuperar aquests diners. Bueno, es pot denunciar, hi ha algunes targetes, algunes entitats bancàries que sí que tenen coberts aquest tipus d'estafes, això ja depèn una mica de la cobertura que tinguem, però clar, sí, la transferència ja l'hem feta. Sí. I en relació a estafes a través de telèfons, doncs en tenim unes quantes. També ara hi ha també una tendència, estafes que es fan passar per directors de bancs. Ens truquen, ens diuen que hi ha hagut un problema amb el seu compte corrent, et truco de tal, i casualment tinc els diners en aquell banc, en aquella entitat. Doncs miri, i ara la nova tendència és que ens diuen miri, sap què? No em doni cap dada per telèfon perquè per telèfon no s'han de donar dades. Ens adreçarem algú al seu domicili per tal que així tingui més comoditat i que també vostè estigui més tranquil. I l'endemà es presenta algú al nostre domicili, també això normalment també ho reben la gent gran, i es persona al nostre domicili, aquesta persona o ens fa signar alguna cosa o ens treu les nostres dades bancàries, amb el número PIN, etc. Déu-n'hi-do, és a dir, ja no només és per telèfon, perquè per telèfon hem après o tenim clar que no han de donar cap tipus de dada per telèfon, ni cap dada bancària, ni cap dada personal, doncs ara han evolucionat i t'envien algú a casa. Et diuen, no, que per la teva seguretat envien millor algú al teu domicili i així et quedaràs més tranquil. Clar, jo a la meva mare sempre li dic, digue-li que tu no te'n cuides de res i que han de parlar amb mi o amb el meu germà. I, bueno, de moment ho fa, però... Però clar, és que si no ja no saps... Bueno, te't pot passar tu, perquè si el director del banc et diu no, tranquil·la, que vine a casa teva, ja també és relativament fàcil de caure-hi. Sí, que passa que com que, bueno, avui dia la gent anem tantes presses i ja ens hem acostumat arran de la pandèmia a fer-ho tot telemàticament, doncs és més complicat que no siguin víctimes d'això, però sí, evidentment, ho pot patir qualsevol. Clar. Bueno, és el que hem dit sempre, hem d'estar superatents perquè són professionals, en saben molt i a vegades penses, amb això no hi cauria, però tots hi podem caure en un moment donat. I tant. Algun altre tema que vulguem parlar? Bueno, podríem allargar-ho i podríem parlar perquè, clar, malauradament es van renovant, es van actualitzant, es van modernitzant totes les maneres de fer tot qualsevol robatori, qualsevol estafa. Doncs mira, si et sembla bé, donem pas a la Vanessa i a l'Elsa, que ens parlareu del Dia Internacional de la Violència Masclista. Per on voleu començar? Què ens voleu explicar? Hola, bon dia. Doncs en principi va parlar una miqueta del nostre grup perquè ens conegueu.
ja que no, és la primera vegada que estem aquí en directe, i presentar, aprofitant això que el dia 25 de novembre és el Dia Internacional contra l'Erradicació de la Violència Masclista, doncs explicar una mica com funcionem i què és el que fem nosaltres. Perfecte. Primer de tot, per explicar, som un grup nosaltres som dues agents que estem ubicades a la comissaria de Mossos d'aquí de Mataró, i per informar que tots som un grup especialitat que ens trobem a totes les comissaries de Mossos d'arreu de Catalunya. Totes les comissaries té un grup especialitat que és el grup d'atenció a la víctima. Alguns estan formats per més agents, algun comandament. A Mataró de moment estem dues agents. I el que realment és un servei més específic, atenem a víctimes que han patit algun tipus de delicte, com pot ser violències de gènere, poden ser agressions sexuals, violències domèstiques, tràfic d'éssers humans, LGTBI, delictes d'odi i discriminació, no sé si em deixo algun, mutilacions genitals femenines, matrimonis forçats. Nosaltres normalment atenem a les víctimes que denuncien fets aquests, nosaltres a posteriori o abans ens reunim amb aquestes víctimes, fem seguiments telefònics i a vegades les acompanyem a judicis, ens visitem a casa d'elles i els fem un seguiment més acurat. Quan una víctima, per exemple, ve a comissaria que encara no sap si vol presentar denúncia perquè realment no sap si el fet que té és susceptible d'una denúncia, llavors es reuneix amb nosaltres, parlem de què és la denúncia, en què consisteix, i a partir d'aquí mirem si els fets són denunciables, l'acompanyem a que presenti la denúncia. Clar, això el que feu és una mica acompanyament a la persona que s'ha trobat en una situació vulnerable i que a vegades és molt clar que són delictes, però a vegades n'hi ha que poden ser-ho i no és tan clar, no? Clar, a vegades el que ens venen a explicar a vegades no és delicte, és una mala separació, llavors l'informem de què és el que pot fer, els passos que ha de seguir, la derivem perquè normalment nosaltres treballem en xarxa, amb tots els serveis, i si aquesta persona ens explica una situació i no és un fet delictiu, li aconsellem, hauries d'anar a buscar un advocat d'ofici, li expliquem on ha d'anar. Víctimes que potser no tenen clar si el que han patit o volen assistència psicològica, la derivem a atenció psicològica, llavors intentem acompanyar-les i explicar-les on podem derivar-les. Clar, avui parlarem bàsicament de lo que és la violència masclista, perquè la violència masclista semblen moltes coses, però realment és la violència que exerceix l'home sobre la dona, que a vegades hi ha el tema aquest, la violència també pot ser la dona contra l'home, sí, també pot ser, però... Seria domèstic. Exacte, seria diferent. Realment, la violència masclista està molt instaurada, cada dia veiem casos i sentim casos. Què hem de fer si creiem que estem patint violència masclista? Perquè és difícil, no, a vegades? Si hi ha alguna persona a vegades que no sap o pensa que està podent... Nosaltres li aconsellaríem, primer de tot, si és en el moment que veu que està patint una violència, és trucar al 112, que vegi una patrulla allà i a partir d'aquí hi actuarem. Però si no té clar perquè li han fet o creu que pot ser víctima de violència, li aconsellem que s'adreci a comissaria, que és el que hem dit, que a totes les comissaries hi ha el grup d'atenció a la víctima, que pregunti per nosaltres, que estem de dilluns a divendres, i nosaltres a partir d'aquí ja li explicarem si és denunciable o no. Però si aquesta persona creu que està patint, que no es quedi a casa sense saber què fer, que pensi que pot venir a comissaria i encara que vingui no és per presentar una denúncia, potser l'ajudem a derivar-la en un servei que ella pugui, més efectiu per ella i no sigui la denúncia. Clar, perquè a vegades, la violència masclista veiem sempre la que arriba a on no ha d'arribar, que és amb la víctima mortal o violència física molt greu. Però clar, a vegades la psicològica pot ser molt pitjor que et matin realment a vegades, saps? Vull dir que són gros, però... Moltes vegades també la violència psicològica la normalitzem i no veiem capaces o creiem que nosaltres no som víctimes, quan potser és això, que és pitjor, però hem normalitzat molts comportaments i molts patrons. Dintre de la violència masclista, el que és les violències vicàries i això, perquè ara està molt de moda, que hi ha el cas aquest que no se sap encara si ho és o no, realment es considera violència masclista o hi ha tantes separacions? No, la violència vicària és el fet de fer mal als fills per tal de fer mal a una mare. Clar, està dintre de la violència masclista. El fet es veu molt clar. Clar, és que sembla mentida a vegades que la gent siguem capaços d'arribar a aquests extrems, però passa. Llavors, a més vosaltres suposo que també aconselleu
si és física és evident, primer vas al metge, suposo, no? Home, per suposat, primer és les cures d'una persona i més físic. El psicològic també necessita cura, però és posterior, amb un professional que sàpiga curar aquestes ferides. Nosaltres actuem depèn de la situació. O sigui, sí que és veritat que el 112 normalment explosiona la violència, sigui perquè la persona truca, que a vegades no, però a vegades són els veïns, per això la importància del 112, perquè podem estar ajudant algú, no cal que siguis tu el proactiu, però sí que trucant a un 112, si sents crits o cops, algun veí, només amb això està ajudant algú, que és la idea, que podem fer un atac contra la xacra social que tenim de les violències. D'aquí doncs, nosaltres actuem d'una manera o d'una altra, com ha dit la Elsa. Pot entrar la persona buscant informació, que la informació és poder, perquè pensem que molta gent està aïllada, no coneix el sistema, no sap el que és una denúncia, no sap el que és un procediment, ni el que li vindrà, ni els drets que té com a persona. Llavors això és important, per això se'ls extén la mà, se'ls informa d'aquest servei, perquè és molt important arribar a gent que està patint. Clar, el que trobo que sí que és molt important i que a vegades ens fa com cosa fer és denunciar que has sentit un soroll a casa del veí que no és habitual o que és molt recurrent i que saps una mica el que està passant, no? Perquè et dona la sensació com que t'estàs posant on no et demanen. Però jo crec que sí que realment hauríem de prendre consciència i atrevir-nos a agafar el telèfon i trucar al 112, que no sé per què fa com molta cosa, trucar al 112. Moltes vegades la persona que truca perquè ha sentit un veí, que moltes vegades no diré res perquè si truca pot dir, no, al 112, mira, escolta, no vull dir que, no dieu, sisplau, que he sigut jo, perquè les trucades al 112 són anònimes. Sí que ells et demanen dades per que sigui una trucada real i que no sigui de broma, però realment si vostè li diu, escolta'm, que jo no vull sortir, no li digueu que he trucat jo perquè no vull tenir problemes, són totalment anònimes. I la patrulla que s'adreça al lloc no dirà, no, mira, m'ha trucat el del primer, perquè ha dit, això no ho diran mai. Llavors, que estiguem tranquils, que no passa res, que és totalment anònima i potser estem ajudant alguna víctima. Clar. No sé, o sigui, a més de posar-vos en contacte amb vosaltres, que és molt important, el que dèiem hem de deixar clar a la gent que la denúncia es pot posar a posteriori. Em refereixo que, evidentment, si és violència física, potser el primer vas a l'hospital i suposo que igual des de l'hospital mateix us truquen a vosaltres, però el que diem sempre, no t'han d'haver donat una bufetada i tens que anar corrents als Mossos, pots anar primer al metge a mirar què t'ha passat, que no implica poder denunciar més tard. Això a vegades tampoc la gent és conscient i tampoc ho sabem, i jo crec que és important també que ho sapiguem, no? Sí que s'ha de dir que si un policia veu una lesió estem obligats a actuar d'ofici. Llavors, clar, nosaltres sí que és veritat que si ens ve un delicte que nosaltres com a professionals hem d'actuar, doncs també l'informarem a la persona, perquè clar, jo com a policia no puc veure una persona que està agredida físicament i no fer res. Llavors no estaríem fent correctament la nostra tasca. Però sí que moltíssima gent, doncs aquesta informació, a vegades no estem en aquest extrem, però bueno, potser no t'expliquen tot, però sí que és veritat que han trencat una barrera, que és venir a demanar ajuda, a parlar, a explicar, li dones molta informació, la derives a serveis importants, perquè és veritat que no estem soles, hi ha molt circuit i molta xarxa en els municipis, llavors és una cosa que s'està treballant des de tots els àmbits. Depèn de com, doncs, no es denuncia en aquell moment, posteriorment potser sí, potser no. Sí que és veritat que l'important és que aquella persona no tingui el seu agressor, que aquesta és la millor protecció que se li pot donar a una persona que pugui ser lliure. Clar, a vegades sents casos a la tele, que ja dic, sempre sentim els més greus, no? Perquè ja no surten a la tele, i hi ha vegades que diu, és que tenia una ordre d'allunyament i ha aconseguit arribar a la víctima i matar-la. Clar, això com ho fem? Com es menja? Si ho sapiguéssim no hi hauria cap dona morta a les notícies. Està clar que hi ha molts canvis en la societat, però encara s'han de fer moltes feines i llavors, doncs, clar, hi ha molta casuística diferent i cada cas és molt diferent. No totes tenien ordre, no totes, doncs, per això s'està treballant molt. Des de tots els serveis, en el moment que passa una situació tan trista, es posa sobre la taula i es treballa. Des dels Mossos ha crescut moltíssim l'evolució que s'ha fet i estic segura que n'hi haurà molts més canvis, perquè la idea és que puguem erradicar qualsevol violència, sobretot la més extrema, que és mort en mans de la seva exparella, per suposat.
alguna cosa més que vulgueu... Bueno, no, només d'aquí dir, no? Si hi ha alguna víctima, alguna persona que creu que pot ser víctima, doncs que li diem, no? Que vingui a veure'ns i parla amb nosaltres o que truqui al 112. Clar, jo crec que a vegades el fet de parlar-ne ja et dona una visió diferent i t'ajuda, i sobretot veus això, no? Que no estàs, el que dieu vosaltres, que no estàs sol. Jo crec que és molt important. I tant. Doncs, si us sembla que ja ho hem dit tot, ens... Sí, a mi m'he deixat per dir les intervencions, les properes xerrades que fem a Gent Gran aquest mes, anunciar-les per si qualsevol que es vulgui apropar, doncs benvingut serà. El proper 14 de novembre, el dimarts vinent, fem una xerrada al Casal de Gent Gran de Sant Miquel del Cros, a Argentona, i el 22 de novembre, que si no m'equivoco és un dimecres, a Mataró, al Casal de Gent Gran de les Santes Escorxador. Doncs emplacem a tothom que vingui a escoltar-vos, que doneu molts bons consells, i també a tothom que cregui que pot ser víctima de violència masclista o de qualsevol violència, perquè ens hem centrat a la masclista, però el que deia de la LGTBI i que hi ha molts tipus, que no tinguin cap mena d'angúnia de venir-vos a parlar amb vosaltres, que és la vostra feina, que els atendreu superbé, i que una de les coses molt bones és això, saber que no estàs sol i que a més hi ha qui et pot ajudar. Doncs res, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, és un plaer enorme. A vosaltres. I ens veiem la propera. Moltes